Se'n recordeu les passades eleccions municipals i autonòmiques? Traguem un resultat històric perquè la gent va confiar en el nostre treball a favor de les persones i en contra de la corrupció. I seguirem treballant de valent. I 6 mesos més tard, amb Joan Baldoví, situarem una veu valenciana al Congrés dels Diputats. I esto ha sido posible gracias a la ilusión y la confianza de los ciudadanos y ciudadanas. I ara, la gent jove estem farts de que ens expulsen del nostre entorn i de la nostra família i que ens furten les nostres vides. Per això ha arribat el moment de plantar-nos també a Europa, tal i com fem ací. Per tant, Jordi, el que toca ara és treballar ben junts per posar la veu de Compromís a Europa. Sí, i ara diuen les enquestes que anem a ser el motor de canvi en les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. I això és important, però també és important començar a ser el motor de canvi en Europa. I sobretot, sobretot, jo crec que és important que siguem plantant-nos front al poder i fent les polítiques que creen les condicions per a la felicitat de les persones. A Compromís estem demostrant que tot és possible, que hi ha esperança, perquè estem dispostos a treballar per les persones. I ara ho anem a tornar a fer, com sempre, entre totes i tots, i amb més força que mai, per un futur digne. Anem a portar la primavera a Europa. Som l'Europa de les persones. Vota Coalició Compromís. Vota Primavera Europea.